El Saló de Cent de l'Ajuntament ha estat l'escenari de la Gala de Lliurament dels Premis Ciutat de Barcelona. Els guardons premien la creació, la investigació i la producció de qualitat realitzada a la ciutat, per creadors, col·lectius o institucions i organitzacions. L'acte ha estat presidit per l'alcalde Xavier Trias, qui ha destacat que la diversitat i excel·lència dels Premis són el millor exemple de la potència cultural barcelonina que es projecta al món. Donem uns Premis, però no els donem els polítics directament, sinó que són premis que dona la ciutat a través del Consell de Cultura de Barcelona. I això especialment els prestigia a tots vostès d'una manera molt important. Entre els premiats es troben la sala Helio en l'apartat de música, el portal Filmin en creativitat i innovació, l'Institut Moisès Brogi en educació i els arquitectes Manuel Ruiz Sánchez i Francesc Bacardit pel seu treball a la fàbrica de la creació Fabra i Coats.